aquesta menció que se li fa amb el meu pare i el seu marit, pues la veritat és que ens dona molt orgull, perquè a més quan ens van comunicar doncs que se li posaria el seu nom a aquest carrer, doncs la veritat és que no podia estar en un millor entorn que aquest, no? Que ha sigut sempre el seu lloc de lluita sindical, de lluita per la societat i sempre pues intentant pues construir futur, no? Perquè ell realment construïa molt de futur i la veritat és que ens donava a tots molta energia, no? Estar en aquest entorn, la veritat és que fa molta il·lusió, perquè a més ell era una persona que era d'estar aquí, ha lluitat molt a la fàbrica, per tots els treballadors, i a més una cosa molt important, no? És que tenim aquí el centre de formació, no? Ell sempre deia que la formació per les persones era el millor tresor que podien tindre, no? I aquí es reuneix tot, no? Per tant, moltes gràcies per tot. Nos dio el ejemplo de lucha, el ejemplo de saber negociar, el derecho, el saber conquistar los retos que nos proponíamos en cada momento. Y yo creo que hoy, gracias a toda la historia que deja Manolo Gallardo, hoy podemos decir que tenemos una fábrica pionera, una fábrica ejemplo, como es la SEAT. Y yo creo que también, no sé si es el destino o la casualidad, que hoy esta calle que está frente a la fábrica, donde tenemos el Instituto de Formación Dual, sea la calle Manuel Gallardo. Es decir, la fábrica que siempre ha querido, la fábrica que tantos años lo ha recogido, pues frente a ella está esta calle, que yo creo que le hace mérito a todo lo que ha hecho, ¿no? Yo, sobre todo, al que voy es agrair que un sindicalista tingui un carrer, que l'alcalde em deia que ja són dos, no és un només, a Martorell. Per què? Doncs perquè crec que reconèixer el treball sindical per part de les administracions, en aquest cas de l'administració local de l'Ajuntament de Martorell, aprovar-lo al ple com l'ha fet per unanimitat, doncs crec que honora el país que reconeix a la seva gent, que reconeix el treball de la seva gent, i per tant aquesta placa, com voldria Manolo Gallardo que posa el seu nom, doncs és una placa que hauria de posar el nom de desenes de milers d'homes i dones que cada matí quan s'aixequen estan pensant en arribar a la fàbrica o a l'oficina o al centre de treball que sigui, i veure doncs com poden fer que els seus companys, que les seves companyes puguin tenir un entorn de treball més saludable, puguin tenir un entorn de treball amb millors condicions econòmiques. Vaig tenir la sort de poder parlar moltes vegades amb ell, de lluitar junts a la fàbrica en uns moments que no era gens fàcil, que semblava que tot se'n podia anar a fer punyetes, i ell en el seu lloc, jo modestament, des de l'Ajuntament de Martorell, vam fer el possible perquè es consolidés tal com s'ha consolidat. Per tant, aquí al darrere d'aquesta placa, d'aquest senzill homenatge, hi ha, com ha dit també molt bé el Pepe Álvarez, l'homenatge a molta gent que ha donat la seva vida perquè tot vagi endavant.